Bueno, doncs jo vaig agafar un entrenador personal perquè volia perfeccionar la meva manera de córrer. Quan era més jove corria constantment curses, després vaig tenir 2 fills i la cosa es va calmar una mica i ara a poc vull tornar a fer-ho. Llavors, entre aquest temps que vaig començar amb el Llorenç, doncs vaig patir un accident de moto, em vaig trencar l'esquena i ell m'està ajudant a recuperar-me, he pogut tornar a caminar, he pogut tornar a córrer, no ho teníem clar i ja està. I estic continuant a poc intentant agafar ritme. Pep, doncs sí, amb el Pep el que estem intentant és reforçar bé la zona de l'esquena, no només l'esquena, tota la zona del core, esquena, perquè quan corri no es carregui i no li faci mal. I llavors el que mirem a les sessions d'entrenament personal és reforçar aquesta zona, millorar la postura a l'hora de córrer i bé, dir que part del mèrit és d'ell perquè realment és un cabezón i el tio s'ho curra molt, o sigui que està molt guai.